Fa dies que estem parlant d'aquestes temperatures atípicament altes que estem tenint durant els darrers dies i que han de continuar durant les properes jornades i fins i tot pujar una miqueta més. Per mostrar-vos tot això, volem ensenyar-los aquest gràfic de 850 hectopascals. Seria temperatura a uns 1.500 metres d'altura, en aquest cas sobre la vertical de Lleida, però seria extrapolable el cas pràcticament, amb poques diferències, a qualsevol punt de Catalunya. Aquesta línia, en color vermell, seria la mitjana climàtica a aquests 1.500 metres d'altitud sobre la vertical de Lleida, i aquesta seria la temperatura prevista pel model. Una temperatura que, com veuen, es manté molt superior a la mitjana climàtica i no es normalitza fins a inicis de la propera setmana. Això no vol dir que trobem temperatures 8-10 graus per damunt de la mitjana en superfície, perquè la temperatura en superfície al final depèn també de la força, de la direcció del vent i també de la nuvolositat. Però ens dona una bona idea de cap a on es dirigeix aquesta tendència de la temperatura. Una temperatura que ha de tocar sostre de cara al cap de setmana, amb valors de 850 hectopascals que poden ser 10-12 graus més alts de la mitjana climàtica. I amb tot això doncs, trobarem temperatures màximes que superaran els 30 graus en zones de l'interior. A Ponent, els valors màxims podrien arribar a ser superiors als 35 graus i fins i tot cap al nord de Ponent, punts de la Noguera, del Pallars Jussà, podríem arribar a veure localment temperatures al voltant dels 36 o 37 graus. I la temperatura mínima també serà molt alta al litoral, amb una xafogor causada i mínimes que poden arribar a superar els 20 graus, amb la qual cosa són qualificables de nits tropicals. Ho anirem matisant, ho anirem concretant, però a dia d'avui això sembla que pot passar de cara al cap de setmana. Avui, doncs, un temps molt tranquil, marcat encara per aquest anticicló, pel cel serè, estrats baixos a prop del litoral, algunes boirines que també s'han vist a la primera línia de la costa i alguna nuvolada que ha crescut durant la tarda amb més pena que glòria, no ha tingut cap conseqüència en forma de precipitació. I amb tot això, doncs, hem d'esperar que el temps ens mantingui encara força tranquil de cara a aquesta propera jornada de dimecres. A primera hora del matí, encara amb aquests estrats baixos, bancs de boira, boirines a prop del litoral, s'han d'anar trencant, molts d'ells, localment encara es pot mantenir al llarg del dia i durant la tarda creixement de nuvolades en zones de muntanya, amb possibilitat d'algun ruixat, amb tempesta fins i tot, i no descartaríem calamarsa en àrees del Pirineu, Prepirineu oriental, algun ruixat que també pot caure cap a la transversal o cap al sector del Prepirineu central, que al voltant de la zona del Cadí. A la resta, encara amb sol, bancs de boira que de cara al final del dia es reproduiran i temperatura que serà semblant a la d'avui. En algun punt pot pujar una miqueta, en d'altres baixar 1-2 graus, però en definitiva amb màximes que a molts punts de l'interior tornaran a superar els 30 graus. I els pròxims dies, el que dèiem, temperatura que pot pujar més, especialment de cara al cap de setmana, amb només alguns intervals de núvols que ens visitarien de cara a dijous i també de cara a dissabte. Però, sens dubte, la notícia dels pròxims dies serà aquesta línia de temperatura que sembla que vol tirar cap amunt. És tot de moment, ho deixem aquí.